A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. L'handbol Amposta, líder de la Lliga Catalana, rebrà el Vilamajor, 8è classificat, el dissabte a les 7, en partit corresponent a la 25a jornada de Lliga. Joan Curtó, tècnic del conjunt ampostí, destaca l'atac del seu adversari i diu que serà un encontre complicat. Sobretot en atac, té dos o tres jugadores una qualitat molt, molt alta i bueno, hem d'estar atents als seus llançaments exteriors, sobretot de la lateral dret, que bueno, té molta alçada, és físicament és molt forta i bueno, hem d'estar molt atents a aquesta jugadora, que té a més un llançament molt precís, que busca esquadres sempre. I també molt atents a la seva jugadora central, que maneja molt bé la pilota, també enllaça molt bé el joc en el pivot, i inclús té llançament exterior en apoyo, igual a contrapeu, en rectificat, que llançaments sorpresius que normalment sorprenen la defensa i la portera, no? Joan comenta que el seu equip ha d'intentar fer el joc habitual amb una defensa intensa i una sortida ràpida. El més important és el que parlem sempre, fer una defensa molt intensa, estar ficades al partit i a partir d'aquí córrer. És el nostre model de joc i hem de seguir així. Sabem que és un dels partits que ens queden complicats per a acabar la Lliga, que en 6 partits, i este és un dels que tenim marcats com a més complicat a casa, i bueno, esperem treure els 2 punts i cada vegada tindre l'objectiu més a prop. La propera setmana, l'handbol Amposta visitarà la pista del Garbí de Palafrugell.